La justicia no espera ningún premio, se le acepta por ella misma. I d'igual manera són totes les virtudes. Això ho va dir Cicerón al segle I abans de Crist i resumeix bastant bé com apliquen els homes i dones que treballen per l'administració de justícia. Veig que tots han llegit a Cicerón en aquest costat, cosa que agraeixo. Agraïm també les esmenes presentades per tots els grups. És un tema apassionant negociar les esmenes, sobretot quan hi ha bastants punts, com una moció com aquesta, però agraeixo sempre que hi hagi una voluntat de millorar el text inicial que vam presentar i em consta que les acceptades ho milloren. Mirin, sempre ho diem i ho tornarem a dir, la justícia no és només un consumidor de recursos, la justícia és invertir en pau, és invertir en democràcia, és invertir també en creixement econòmic, així ho diu els informes del Consell d'Europa, no només aquest diputat que els parla. Per tant, al final, vostès han tingut accés, òbviament, a aquesta moció i el que demanem és, entre d'altres, un pacte català per la justícia. Mirin, moltes vegades ens passa a tots, el dia a dia ens menja i el que hem de fer és elevar, tenir una alçada de mires per tal de poder planejar, planificar què hem de fer i, en aquest cas, per la justícia, una visió integral de la mateixa. Perquè moltes vegades sembla que a l'administració de justícia se li fiquen molts recursos i sembla com un colibrí que mou molt les ales, però és que no es mou un pam d'allà on està. Per tant, al final, també demanem, òbviament, ficar diners, però buscar l'eficiència. Miri, els demanem un 2,5% del pressupost total. No els demanem res que el govern de la mala malíssima Espanya no hagi fet el seu projecte de pressupostos. Per tant, crec que nosaltres, que hem de ser pioners, com hem estat en altres èpoques aquí a Catalunya, crec que també hi hem d'apostar, com a mínim, amb aquest percentatge del 2,5% del pressupost total. També els demanem crear jutjats, els jutjats que de manera reiterada s'han estat demanant per part del TSJ i que són demandes, òbviament, que tots vostès, els seus municipis, no és una cosa que ens beneficiï només del Partit Socialista Units per Avançar, no, ens beneficia a tots, a tota la ciutadania. Per tant, demanem, a més, que siguin amb un marge temporal fixat. Totes les esmenes que hi ha hagut per part de Junts i Esquerra, algunes d'elles, eren eliminar aquests plaços, aquests terminis. Escoltin, ho puc entendre, no? Són govern, no es volen agafar els dits, però és que a la justícia ja portem massa temps que no es fixen terminis, que no es fixen plaços. Segurament ens diran que és perquè Espanya no fica diners, cosa que és una competència, com bé saben, segons l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, de Catalunya. També els demanem separar els jutjats mixtes, una cosa de sentit. Qualsevol operador jurídic sap que no és útil, que no funcionen i que, a més, generen una manca a vegades d'especialització o de poder dedicar al jutge o jutgessa el temps necessari per tal d'elaborar les resolucions. Consolidar les plantilles. No es pot acceptar que hi hagi més del 50% d'interinatge a l'administració de justícia. Hi ha alguns jutjats que tots són interins, tots. Això no es pot acceptar. També diem que abans del 2024 s'arribi a aquesta fita del 8% com a màxim d'interinatge. També per tal de pal·liar aquelles baixes que moltes vegades són inferiors a un mes i que no es cobreixen directament. No es cobreixen. El que sol·licitem, i crec que és una bona idea que també amb els comuns els agraïm que hagin transaccionat, és de dir, creem dintre de la mateixa borsa que hi ha una especialitzada només per baixes de curta durada, inferiors a un mes. D'aquesta manera, escolti, hi haurà persones que ja saben el que van i podran cobrir, òbviament, aquestes baixes. També altres molts temes, com aprovar abans de 3 mesos un pla de nous edificis judicials. No vull parlar, com sempre, de Tarragona, però cal fer-ho. I per últim, perquè hi ha molts temes, però sí que els podré comentar després a la rèplica, hem de parlar de presons. Abans que res, donar tot el nostre suport, i estic convençut que també de la resta de companyes i companys del Parlament, al funcionari de presons que va patir una brutal agressió fa uns dies al centre de Ponent i que, a més, encara està en pendència de ser operat de les fractures al globus ocular. Des d'aquí crec que puc parlar en nom de totes les diputades i diputats, tot el nostre suport, escalf i, sobretot, la voluntat que això no torni a passar. Perquè és veritat, i agraeixo que la consellera hagi vingut, el tema de presons ens preocupa i ens ocupa. Hem de parlar del que està passant a presons. No només per nosaltres, sinó perquè són dintre de la competència de justícia, que ja és una gran oblidada, són els encara més oblidats els funcionaris i les funcionàries de presons. I per últim, invertir en justícia sempre és invertir en democràcia.